influent d'aquest país és vostè, no? Jo em sembla que no, Em sembla que els polítics més influents són aquells que estan a govern, en aquest cas el president Mas, i suposo que tots també els caps de grup que hi ha en el Parlament. No em considero pas el més influent ni de bon tros. Doncs expliqui'ns com s'ho ha fet vostè per arribar i condicionar l'acció de govern fins al punt o l'extrem que sembli que realment Convergència i Unió va remolc d'Esquerra Republicana. Vaja, em sembla que no ho sembla, diguem-ne, no ho sé. Jo crec que aquí hi ha dues qüestions a explicar. Una, en la trajectòria del país, hi ha una certa tendència, a mi em sembla, des de fa temps, a que hi hagi un cert acord entre les formacions que volen que aquest país faci un pas endavant i que volen posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. I, per tant, d'alguna manera o altra, aquestes formacions ens hem anat trobant en diversos moments, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, precisament en aquest àmbit que és posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. L'altra qüestió que segurament influeix en tot plegat és la pura aritmètica parlamentària, el fet que el partit de la majoria té 50 diputats, que necessitava, òbviament, arribar a un acord amb alguna altra formació, que les altres formacions en les que podia arribar a un acord no van voler ni tan sols parlar-ne, que van ser el Partit Popular i el Partit Socialista, per tant, quedava només una opció en el Parlament de Catalunya, que era intentar arribar a un acord amb Esquerra Republicana. Si no hi hagués aquest acord, que jo ahir també ho vaig intentar explicar en el Parlament en un moment, si no hi hagués aquest acord, estaríem abocats a unes eleccions anticipades. I el poble de Catalunya, els ciutadans de Catalunya, el que menys necessiten en aquest moment i el que menys volen en aquest moment són les eleccions anticipades. Vostè ha dit que els socialistes no han volgut, però en canvi els socialistes no diuen exactament el mateix. Escoltem què deia avui el senyor Lucena. Hi ha una tàctica negociadora molt antiga que consisteix en deixar anar una proposta que s'atansi a un disbarat. Llavors, dius després, jo trec 4 coses i clar, jo ja s'ha dit molt. Dius, no, miri, jo això els hi vaig dir molt clarament a la Marta Rovira i al Jordi Turull. El PSC, en aquest cas tan transcendent, discuteix sobre continguts, que van fer una barreja de 2 conceptes que són molt diferents. Una declaració unilateral de sobirania és una cosa i el dret a decidir i la manera d'exercir-lo n'és una altra. Ells legítimament han volgut barrejar-los, però nosaltres també, el PSC, legítimament hem decidit que en aquesta barreja que considerem un frau, inclús diré més, des del punt de vista democràtic, no és de la màxima qualitat la proposta. Vostè ha aprovat una proposta que no és de màxima qualitat democràtica. Jo em sembla que és tan senzill com llegir-se el text per comprovar que el que diu la declaració és que el futur de Catalunya l'han de decidir els ciutadans de Catalunya i que el dret a decidir consisteix en no haver de demanar permís per decidir. I el que ens proposava, malauradament, la direcció del Partit Socialista és que anéssim a reformar la Constitució, cosa que és impossible sense els vots del Partit Popular, que arribem a un acord amb el govern espanyol que té majoria absoluta del Partit Popular i, per tant, el que estava fent el Partit Socialista és que, al marge de la majoria del Parlament de Catalunya, ignorant la majoria del Parlament de Catalunya, que ahir es va expressar de forma molt clara, 85 diputats a favor, 41 en contra, és una majoria qualificadíssima aquí i a qualsevol lloc del món, al marge d'aquesta realitat, el que volia el Partit Socialista és que ens entreguéssim lligats de mans a la voluntat dels dirigents del PP. I això nosaltres no ho farem mai. No ens lligarem de mans a la voluntat d'uns dirigents, d'uns partits polítics, PP i PSOE molt sovint, que sistemàticament fan tot el possible per perjudicar els drets, els interessos i les necessitats dels ciutadans de Catalunya. Però amb el PP ara en el govern espanyol s'hi deu haver de negociar. El president Mas deia ahir a la nit en aquest programa que s'hi havia de negociar. Si un es posa, per una qüestió purament d'estratègia, en el paper del contrari, amb el que ha de negociar, sembla bastant obvi, fins i tot i en aquest cas per les finances de la Generalitat, que els problemes a partir d'ara es poden multiplicar. Certament, el context és molt difícil i molt preocupant, òbviament. I si no estéssim preocupats seríem uns irresponsables, perquè aquí hi ha una qüestió de crisi internacional que a nosaltres ens afecta especialment, ens afecta també perquè no tenim els instruments
d'estat que tenen altres societats i perquè qui té aquests instruments d'estat, que és l'estat espanyol, els fa servir sistemàticament en contra de les necessitats dels ciutadans de Catalunya. Per tant, el context és molt difícil i és evident que el govern espanyol en aquests moments deu 8.000 milions d'euros entre aquells que estan pressupostats, aquells que estaven obligats per llei i que si en pagués la meitat, a Catalunya no hi hauria cap retallada. I és veritat, absolutament veritat, tràgicament veritat, que si el govern espanyol, en lloc de deure'n 8.000, decideix deure'n 9.000 de milions, atès que el govern espanyol sistemàticament assalta les pròpies lleis que ell aprova i incompleix els propis pressupostos que ell fa, nosaltres no tenim instruments per impedir-ho. Precisament per això volem dotar-nos d'aquests instruments. Per tant, la situació, òbviament, és molt complicada, però al mateix temps comencem a dotar-nos de les eines necessàries per intentar resoldre aquesta situació tan complicada. I la principal de les nostres eines, gairebé l'única de les eines que tenim, és la voluntat dels ciutadans de Catalunya. Mentre les decisions es prenguin en l'àmbit democràtic, es prenguin en les urnes i es prenguin votant, tenim alguna possibilitat de guanyar. Si ens allunyem de les urnes, si ens allunyem de les votacions, si ens allunyem de la voluntat dels ciutadans, perdrem sempre, perquè tots els instruments els té l'estat espanyol. Però que estarem d'acord que, atenent el dret a decidir constant en els diferents programes electorals, teòricament, al Parlament de Catalunya hi ha 107 diputats-diputades que hi han entrat amb aquest concepte. Que, per tant, una majoria de 107 hagués sigut millor que la de 85? Jo estic d'acord amb això, però jo crec que hi ha un matís molt important, que és que el Partit Socialista parla de dret a decidir, però posa aquest dret a decidir sota la voluntat del govern espanyol, perquè el que ens diu és que per exercir aquest dret a decidir hem de demanar permís per exercir-lo. I jo insisteixo... Perquè diu que s'ha d'emparar en la legalitat. Vostè creu que l'única manera que Catalunya se'n surti és trencant la legalitat vigent? És que si s'ha d'emparar en la legalitat que imposa el govern del PP, vol dir que qui prendrà les decisions sobre el futur de Catalunya seran els dirigents del PP i no la majoria del Parlament de Catalunya. I jo tenia entès, i em sembla que la majoria dels espectadors que ens estan veient, que en democràcia qui pren les decisions és la majoria del Parlament, no la voluntat d'uns quants dirigents polítics del govern de Madrid. I, per tant, nosaltres no podem acceptar de cap manera això que el Partit Socialista anomena dret a decidir, però que en realitat és demanar permís per exercir el dret a decidir. I és evident que si aquest permís ens l'ha de donar el Partit Popular, no ens el donarà. Per tant, el Partit Socialista aquí, malauradament, està equivocat, perquè nosaltres no voldríem que estigués equivocat. I nosaltres voldríem que el Partit Socialista i tothom que fos possible s'incorporés en la defensa de que són els ciutadans de Catalunya els que han de decidir el futur de Catalunya. A partir d'ara, què ha de passar o què hauria de passar? O vostè, per què vetllarà que passi? Jo crec que han de passar moltes coses. Jo crec que hi ha una cosa molt important d'entrada, que és entendre que el context és complicat, que hem d'explicar amb claretat als ciutadans de Catalunya que el context és complicat i per què és complicat. És a dir, quins són els incompliments que fa el govern espanyol, en quina situació es troba la nostra economia, en quina situació d'asfíxia financera estem i de qui és responsabilitat això. I aquí hi ha qüestions molt importants. Amb una quarta part, només amb una quarta part dels impostos que el govern espanyol s'endú de Catalunya i no ens torna de cap manera, no hi hauria cap retallada a Catalunya. Només amb una quarta part en tindríem prou perquè no hi hagués cap retallada a Catalunya. Després, de la part que diu que ens torna, ens en deu 8.000 milions. De la part que diu que ens torna. Només que ens pagués la meitat del que ens deu, a Catalunya no hi hauria cap retallada. Només que el govern espanyol distribuís millor el sostre de dèficit i en lloc de quedar-se el tot per ell i imposar-nos a nosaltres un sostre impossible del 0,7% que implica unes retallades de 4.000 milions, acceptés la recomanació que li fa el Parlament Europeu la setmana passada de col·locar aquest sostre de dèficit en funció del percentatge de l'esforç, de la despesa que fa cada administració, a Catalunya no hauríem de fer gaires retallades en aquest cas. Per tant, el primer que hem de fer és explicar als ciutadans de Catalunya quina és la situació. Perquè sense el suport dels ciutadans de Catalunya, sense la comprensió, sense la complicitat, sense la voluntat dels ciutadans de Catalunya, no hi ha res a fer. Un cop expliquem això, i amb la complicitat dels ciutadans de Catalunya, el que haurem de fer és trobar la manera de consultar la voluntat dels ciutadans de Catalunya. O bé amb la llei actual, i si aquesta llei és impugnada amb la llei de consultes que el Parlament de Catalunya ha d'acabar d'aprovar, o pel mecanisme que sigui, sempre i quan sigui un mecanisme democràtic, perquè és la democràcia la que ens ha de treure d'aquest atzucac. Anem, doncs, camí, permeti'm la comparació, d'un Arenys de Munt a la catalana?
No, anem... Arenys damunt nacional? No, anem cap a un referèndum amb la llei actual. Si la llei actual és impugnada pel govern espanyol i pel Tribunal Constitucional amb una llei de consultes que ha d'aprovar el Parlament de Catalunya, que ha d'acabar d'aprovar el Parlament de Catalunya, perquè de fet està pràcticament enllestida i estava a punt de ser aprovada la tardor passada, i si això tampoc no fos possible perquè el govern espanyol continua posant traves, hem de trobar la manera de consultar els ciutadans de Catalunya. I, escolti, finalment, el mandat democràtic es deriva d'un referèndum o es deriva també d'unes eleccions parlamentàries. I, de fet, actualment tenim un mandat democràtic molt clar, perquè la primera formació política de Catalunya, que és Convergència i Unió, i la segona, que és Esquerra Republicana, es van presentar a les eleccions amb un programa molt clar i vam rebre el suport dels ciutadans de Catalunya. La majoria absoluta del Parlament de Catalunya està formada per Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i nosaltres hem de ser conseqüents amb aquest mandat que ens ha fet la ciutadania. Per tant, el que es tractarà, si és impossible fer-ho a través de la llei de referèndums que ja existeix, i fer-ho a través de la llei de consultes que estem a punt d'aprovar, i el govern espanyol posa tota mena de traves i finalment, no sé exactament com, diguem-ne, no ens deixa votar de cap manera, cosa que és molt complicada, finalment, clar, hi haurà unes eleccions, en aquestes eleccions ens presentarem, aquesta almenys és la voluntat d'Esquerra Republicana, amb un compromís explícit davant dels ciutadans de Catalunya, i seran els ciutadans de Catalunya qui, atorgant majories en els diferents partits, ens mandataran per fer allò que hem de fer. Abans d'arribar a aquest punt, ara el pas següent per continuar acompanyant des d'Esquerra Republicana el govern de la Generalitat actual és avalar-li els pressupostos. Els pressupostos no només no seran expansius, sinó que seran altament restrictius. Seran terribles. Terribles. Una part del que vostè ens estava dient ara d'explicar què passa i per què els problemes és per anar justificant davant, sobretot de la militància d'Esquerra, que Esquerra potser es veurà obligada a avalar uns pressupostos que no li agradaran? És evident que els pressupostos no ens agradaran gens, perquè l'objectiu d'Esquerra Republicana és que no hi hagués cap retallada. I aquest objectiu seria possible per tres vies. Insisteixo, una, que el govern espanyol deixés de prendre'ns almenys una quarta part d'allò que ens pren i no ens retorna de cap manera. Una via. Segona via possible, que de la part que diu que ens torna, que ens en deu 8.000 milions, almenys ens en pagués la meitat. No hi hauria cap retallada. Tercera via, que el govern espanyol permetés que hi hagués un sostre de dèficit que ens permetés a la Generalitat de Catalunya endeutar-se, cosa que ara és impossible perquè el govern espanyol ens impedeix l'accés en els mercats, i, per tant, no hi hauria necessitat d'aquestes retallades. Per tant, finalment, si hi haurà retallades, de qui serà responsabilitat? De qui s'emporta els impostos de Catalunya i no ens els retorna, de qui, de la part que diu que ens retorna, en realitat ens en deu 8.000 milions, i de qui ens imposa un sostre de dèficit que és injust, arbitrari i ineficaç. I això no ho diu Esquerra Republicana, això ho diu Esquerra Republicana, ho diu Convergència i Unió, ho diu Iniciativa per Catalunya i ho diu el Parlament Europeu, que insisteixo que la setmana passada li va demanar al govern espanyol que distribueixi de forma més justa aquest sostre de dèficit. O també li va dir al govern espanyol que suspengui la compra d'armaments mentre duri la crisi, perquè el govern espanyol, mentrestant, mentre a nosaltres ens imposa unes retallades de 4.000 milions, el govern espanyol s'està gastant 28.000 milions en la compra d'armament. El govern espanyol està gastant 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. 47 milions d'euros al dia. Amb 10 dies del pressupost del Ministeri de Defensa, 10 dies del pressupost del Ministeri de Defensa, no hi hauria cap retallada educativa a Catalunya. Amb un trimestre del pressupost del Ministeri de Defensa no hi hauria cap retallada, ni educativa, ni sanitària, ni de cap mena. I, per tant, és evident que la responsabilitat recau en qui cobra la major part dels impostos i els malgasta de forma, si m'ho permet, immisericorda davant de les necessitats dels ciutadans, i això ho hem d'explicar. Clar que ho hem d'explicar. És que si no ho expliquem, els ciutadans no entendran per què està passant això que està passant. M'ha semblat deduir que per la via econòmica, amb aquesta explicació complementària, i per la via del camí cap a la consulta, vostè ens anava situant a un panorama d'eleccions anticipades. Per tant, podria ser que a l'horitzó, no dic que ho vulgui, podria ser que l'horitzó del 2014, més que l'any de la consulta, fos un any d'eleccions anticipades, que seria la consulta absolutament legal, aquesta no la podrien impugnar. Jo espero que no. Espero que no calguin cap eleccions anticipades. De fet, l'acord d'estabilitat parlamentària que Esquerra Republicana ha arribat amb el govern de Catalunya és un acord que no té un horitzó temporal.
No, però és un acord que té una clàusula la qual es diu que, sempre de comú acord entre dues formacions, es vol fer això sempre i quan les circumstàncies socioeconòmiques i polítiques no indiquin el contrari. Esclar, això és butlla. Clar, a la vida pot passar de tot i, malauradament, dintre de l'estat espanyol encara més. I l'experiència històrica ens ho ensenya. Per tant, és evident que nosaltres, d'alguna manera o altra, ens hem de protegir davant d'un escenari que té moltes variables que, malauradament, nosaltres no controlem. De fet, Esquerra Republicana vol la independència, entre altres raons, perquè el número de variables que els ciutadans de Catalunya no poden controlar es redueixi. Perquè el que nosaltres volem és que els ciutadans de Catalunya tinguin la capacitat de decidir sobre moltes més qüestions de les que poden decidir en aquest moment. Per tant, clar, és evident. Imagini's que el govern espanyol, en lloc de deure'ns 8.000 milions, decideix deure'ns 9.000 o 10.000. Quin instrument tenim per defensar-nos davant d'això? Doncs, malauradament, cap, perquè el govern espanyol impunament es salta les lleis. Es salta les seves pròpies lleis. Aquestes lleis que nosaltres ens diu que són sagrades, ell se les salta. Per tant, és evident... Vostè ha sigut eurodiputat. I tant. Què es pot fer a nivell europeu, ja que ha tornat a citar el Parlament Europeu, com perquè li exigeixi al govern espanyol, en quin àmbit, vostè ho coneixerà millor que jo, a nivell europeu, perquè exigeixi al govern espanyol que compleixi les seves pròpies lleis? S'ha d'anar on? Al Tribunal de l'Haia? Sí, malauradament... O al Tribunal de Comptes de Luxemburg? Jo em temo que la resposta no li agradarà gaire, diguem-ne, perquè al final el Parlament Europeu, malauradament, té menys poder del que nosaltres voldríem. Esquerra Republicana, que és un partit independentista, és un partit profundament europeista i el que voldria és que Europa tingués molt més poder que té. Malauradament no en té gaire, o no té el suficient, en aquest cas, per imposar al govern espanyol que el govern espanyol compleixi les seves pròpies lleis. Precisament per això nosaltres hem de parlar a Europa, sí, i buscar-hi complicitats, òbviament. I l'única manera que tenim d'adreçar-nos d'igual a igual en relació a Europa és que nosaltres expressem en claretat la nostra voluntat de ser un estat com ho és l'estat espanyol, perquè és l'única manera que tenim de poder-nos seure a la taula en condicions d'igualtat. És a dir, Europa i la comunitat internacional no ens acceptaran mai en igualtat de condicions que l'estat espanyol, mentre nosaltres no haguem expressat de forma clara que volem ser un estat. I mentre no ho expressem de forma clara i no ens puguem asseure a la taula de la comunitat internacional i de la Unió Europea, el que passarà és que ens haurem de seure a la taula que ens para el govern espanyol. I ja sabem que el govern espanyol o no ens la para o ens la para amb trampa constantment. I, per tant, necessitem poder parlar al món. I la manera més clara de parlar al món és anunciar-li la nostra voluntat de ser un estat i de fer-ho a través de la democràcia. Tenint en compte tot això que està explicant, en el seu discurs hi ha implícit el missatge als ciutadans de Catalunya que a partir d'avui i com a conseqüència del que va passar ahir al Parlament, des d'un punt de vista econòmic, haurem de patir encara més? En el meu discurs el que hi ha implícit és la voluntat que els ciutadans de Catalunya siguin conscients que el context és molt complicat, que el govern espanyol ens el pot complicar encara més i que la principal fortalesa, gairebé l'única fortalesa, el principal capital, gairebé l'únic capital que tenim és precisament la voluntat dels ciutadans, la consciència dels nostres ciutadans, el rigor en el qual ens enfrontarem en aquestes circumstàncies tan difícils que el govern espanyol pot empitjorar encara més, perquè de fet no para d'empitjorar-les cada dia. I per tant, hem de parlar amb claretat als ciutadans i avisar-los que el context és complicat. Aquests dies, quan em pregunten què, com va, o com estàs, jo contesto, jo personalment bé, el país malament i l'economia pitjor. I això és una obvietat i ho hem d'explicar. Però en la mesura que, malgrat l'explicació, la ciutadania vagi vivint cada dia pitjor, no tem vostè que això es converteixi en una arma llancívola en contra del projecte independentista, perquè acabin acusant els que ens han portat per aquest camí, que ens han portat a estar, mentrestant no aconseguim la independència, que no sabem quan arribarà, a una situació pitjor? És que si no aconseguim la independència, sempre estarem en mans de les arbitrarietats d'uns governs espanyols que fan tot el possible per fer-nos viure una mica més malament. Precisament la independència és l'única garantia
per evitar-nos les arbitrarietats de les decisions d'un govern espanyol que continua prenent-nos la major part dels nostres impostos, que de la part que diu que ens retorna bona part no ens la paga, efectivament, i que continua llançant els nostres recursos amb ministeris redundants, també li va dir el Parlament Europeu la setmana passada al govern espanyol, un govern espanyol, per tant, que actua de forma molt irresponsable. Jo crec que el futur de Catalunya està molt millor en mans dels ciutadans de Catalunya que en mans d'un govern espanyol, tant si és del PSOE com si és del PP, que encapçala el número d'infraccions ambientals a la Unió Europea, que encapçala el número d'infraccions per saltar-se directives europees. L'estat espanyol té més de 400 expedients oberts per saltar-se directives europees. L'estat espanyol no és de fiar. Els governs espanyols no són de fiar. No només respecte a Catalunya, també respecte als seus compromisos internacionals. L'estat espanyol, com ens ha de mereixer confiança si encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea? És l'estat que té més sumatori d'atur i de dèficit públic. Com podem confiar el futur del nostre país, de la nostra societat i dels nostres ciutadans a uns governs espanyols que han portat a l'estat espanyol a 6 milions d'aturats? Doncs, com que jo vull estalviar això en els meus conciutadans, els dic, només hi ha un camí que ens ha de servir de garantia, que ens pot servir de garantia per estalviar-nos aquesta mala gestió dels governs espanyols i aquestes arbitrarietats, i aquest camí és el de la independència. Òbviament, mentre no siguem independents, és evident que el govern espanyol ens podrà seguir collant. Precisament per això és tan important arribar a la independència. I si no ens en sortíssim, i si Esquerra Republicana i les altres formacions polítiques que estiguin disposades a avançar en aquest camí no ens en sortim, el futur que ens espera és l'atur, és la ruïna financera de l'estat espanyol, són els 900.000 milions d'euros de deute del govern espanyol. Per tant, jo, que sóc conscient que el camí que nosaltres oferim als ciutadans de Catalunya presenta incerteses, i és legítim que hi hagi gent que ens estigui veient i tingui les seves inquietuds al respecte. Vertigen. I que tingui vertigen, ho entenc perfectament, que pensin que és molt millor les incerteses que es deriven inevitablement d'un procés en el qual hi ha circumstàncies que nosaltres no podem controlar, que no pas la certesa d'un fracàs segur dintre d'un estat espanyol que sistemàticament fa tot el possible per perjudicar els interessos de les nostres empreses, dels nostres autònoms, dels nostres treballadors, dels nostres aturats, dels nostres jubilats, dels nostres estudiants. I, per tant, davant d'aquest panorama, segur que el camí que nosaltres oferim és un camí molt més esperançador, molt més racional i molt més lògic. Senyor Junqueras, moltes gràcies per venir al programa. L'endemà d'una data tan significada i significativa com la d'ahir, ara toca fer altres coses, deia el president de la Generalitat, d'entrada, doncs, mantenir la governabilitat de Catalunya i atacar l'agenda social, que a vostè la preocupa tant com l'altra. I, de fet, avui en el Parlament de Catalunya ja hem començat a aprovar els decrets que estableixen noves figures fiscals que ens permetin recaptar una mica més de recursos per evitar retallades. I si no els podrem tenir tots és perquè el govern espanyol els està torpedinant. Per exemple, la proposta d'un impost sobre entitats financeres, que seria una proposta que ens permetria recaptar uns 600 milions d'euros i treure'ls de qui té més recursos, en aquest cas els bancs, per traslladar-los a qui més els necessita, els ciutadans, o a qui més ens pot ajudar a sortir de la crisi, les empreses. Si això no pot ser, serà perquè el govern espanyol ha decidit apropiar-se d'aquest impost, presenta recurs contra el nostre, estableix un tipus zero en aquest impost, que és el primer impost de la història de la humanitat a tipus zero, és a dir, els bancs no hauran de pagar res per culpa d'una decisió del govern espanyol, i a nosaltres ens privarà dels recursos que haurien de servir per ajudar les nostres escoles. I això ho hem d'explicar cada dia, perquè els nostres mestres, els nostres pares, els nostres alumnes, els nostres professors, els nostres metges, les nostres infermeres, els Mossos d'Esquadra, els bombers, els funcionaris, tenen dret a saber que cada vegada que nosaltres intentem posar en marxa una solució, el govern espanyol fa tot el possible per afonar-la. Quina casualitat que precisament en el moment en què l'acord entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana finalment accepta una proposta d'Esquerra Republicana que ve de lluny de fixar aquest impost, que ja existia en d'altres llocs de l'estat espanyol, és aleshores quan el govern espanyol se'n recorda que vol apropiar-se d'aquest impost, posar un tipus zero, protegir els bancs i perjudicar els ciutadans. Doncs és evident que això ho hem d'explicar i cada dia.
Gràcies per explicar-ho aquesta nit aquí, Oriol Moltes Junqueras, gràcies. Esquerra Republicana. Pilar Rahola. Transparent, pedagògic, compromès, valent. Un líder polític, Josep. A mi em sembla que se li entén tot i sortosament el que diu, com a mínim a mi, em convenç molt. M'agrada més el que ha dit ell avui que del que va dir el president Mas ahir. M'agraden tots dos i entenc perfectament perquè s'entenen també. Perquè, a més, si em permets, tant l'entrevista d'ahir com l'entrevista d'avui ens dona una cosa als ciutadans que és molt difícil d'aconseguir i que és molt valuosa. Ens dona polítics que parlen clar, responen totes les preguntes i no defugen el compromís. Ahir Mas et va donar una entrevista on no va defugir res. Vau parlar de tot, no li vas fer una entrevista fàcil. Li vas parlar de l'Oriol Pujol, li vas parlar de corrupció, li vas parlar de contradiccions, de la guerra amb Unió Democràtica. Sorti tot, ho va respondre tot. I a més, sincerament, ho va respondre, jo crec que amb molt de compromís. I ara has tingut un Oriol Junqueras que no ha defugit tampoc cap pregunta i que a mi em sembla que parla tan carregat de raó que fins i tot diria que li sobra. Home, en èpoques tan confoses, tenir dos líders polítics que lideren un procés tan complicat, que són transparents, que són pedagògics, que són compromesos, és un luxe. O sigui, et soc sincera, és un luxe. Perquè podríem tenir polítics ambigus, foscos, estranys, poc compromesos, titafredes, allò que s'amaguen una mica enrere. Aquests no. És a dir, jo feia molt temps que no veia no un, sinó dos líders polítics, de dues opcions diferents, que han aconseguit entendre's, jo crec que en el terreny personal molt, i també en el polític, cosa que no és fàcil, perquè estem parlant d'una entesa que feia molts anys que no passava, que volen liderar un procés històric i que no fan una passa enrere. Però, a més, es carreguen cada dia d'arguments. També l'Estat els fa carregar-se d'arguments, Caram, Josep, l'entrevista d'ahir va ser una delícia. Jo t'he de dir que portava uns dies preocupada, perquè el president estava una mica missing, havien passat coses que no les veia prou fines, fins i tot jo vaig escriure, li ha faltat finets aquí, i ahir va tornar. Ahir vas tenir un home que va dominar completament l'escena, vau tenir una entrevista d'una força periodística, perquè hi havia les preguntes que calia fer, i hi havia les respostes que calia donar. I d'això es tractava. I és que estem en unes èpoques en la qual s'han acabat les ambigüitats, s'han acabat les mitges tintes, s'ha de parlar clar, s'ha d'explicar als ciutadans el per què, i avui l'Oriol Junqueras t'ha donat, jo crec que un titular, si em permets. L'Oriol Junqueras t'ha dit, hem de saber en aquest procés què pensen els ciutadans. O ho sabrem per la via del referèndum, o ho sabem per la consulta, o anirem a eleccions i els direm, anem a eleccions per l'estat propi, ens voteu? I ho proclamaran en el Parlament de Catalunya. És a dir, això s'acaba, sisplau, per força, el 2014, o d'una manera o d'una altra. FIAC Assegurances ha patrocinat